Tot el procés de readaptar el text, tot el procés de buscar els papers, de posar-lo, de legalitzar-lo, de poder fer que navegui. Si en el 2011 va crear l'Associació d'Amics del Text, el 2011 va començar una nova etapa per al text, i el que avui tota aquesta història, tot aquest treball dur que ha sigut la construcció del port, que ha sigut posar-lo en marxa, que ha sigut posar en marxa el text, que ha sigut que el text, després d'aquests 2 anys de funcionament que ha tingut, en què s'han fet 66 sortides, que l'han visitat i han navegat en ell més de 1.500 persones, penso que avui és un orgull. La culminació, avui jo crec que el Quetx Ciutat de Badalona compleix la majoria d'edat. Tindrem la sort de que un vaixell clàssic, el nostre Quetx Ciutat de Badalona, participi en una regata que és una regata de referència dels millors velers clàssics que hi ha en el Mediterrani en aquests moments. Segurament no tenim ni el veler clàssic més ràpid ni el més gran. Tampoc no es tracta d'això. Tampoc no es... Que us ho passeu bé, que això és important, que us ho passeu bé, i no tinc cap tipus de dubte que deixareu el nom de la ciutat de Badalona a on es mereix, i que és a l'Albacó. Que no ens agrada el món, però si no vol deixar.